després dels parlaments que acabem de sentir, els previs, però sobretot aquests tres darrers, quasi que doncs ja no cal afegir molta cosa. Però jo sí que vull dir-vos que baixant cap aquí ara, cap a aquest acte, ara estem aquí a Passeig de Gràcia número 19, a Passeig de Gràcia número 41, jo baixava a peu, hi ha un senyor, que potser encara hi és ara, que té un rètol. I el rètol diu: "Tengo hambre, tengo dos hijos, no tengo trabajo". La meva motivació per participar i impulsar en el seu moment el procés constituent és que aquesta realitat d'exclusió social que tenim, com us dic, a quatre cases més amunt d'ara, i que ho sabem, no és qüestió de pensar només en el que anomenem tercer món, que és obvi que existeix i que cada vegada més està sent expoliat d'una forma que depassa. Jo, en els d'Open Arms, per exemple, que els coneixeu tots, van venir ahir amb una reunió de procés constituent i em van dir una cosa que jo em vaig quedar completament impactada, tot i que ho sabem i si reflexiones té tota la lògica, però el que em van dir és que mantenir el vaixell astral un sol dia en alta mar com el tenen, i en tenen tres ara, no? Però només a l'astral, mantenir-lo en alta mar, els hi costa 7.000 euros diaris. 7.000 euros diaris que obtenen, com sabeu, no pas de les grans administracions ni de cap mecenatge de cap gran empresa, que els obtenen del micromecenatge de la gent, que amb les retallades doncs no ens sobra res a ningú, però aquest extra de solidaritat significa 7, 8, 12, amb tots els vaixells, 12.000 euros cada dia que van perquè rescatin aquestes vides del mar, tenint a darrere seu els vaixells de Frontex, que com sabeu és la policia de fronteres de la Unió Europea, pagada amb els diners de tots, que tenen com a missió no rescatar vides del mar, que tenen com a missió protegir-nos d'aquestes persones que volen venir i que per tant no es mouen d'aigües europees, i són aquests vaixells de rescat com a l'Open Arms que estan a les aigües on poden rescatar aquestes persones, i Frontex no es mou i està pagat i finançat amb els diners de tots, i tenen uns bucs enormes que en un moment podrien treure aquestes persones de l'aigua i estan esperant, i mentrestant aquests petits com Open Arms, amb una despesa de 2.000 euros diaris, diaris, us imagineu això, que surt dels diners de tots, han salvat en aquest últim any 22.000 vides, crec, només a la zona o a la costa de Lesbos. Quin món és aquest? Quina bogeria de món és aquest en el qual vivim i en el qual intentem fer com estem fent ara aquí, com serà la manifestació d'avui i com serà la reivindicació que per mi té sentit del dia 1 d'octubre? Intentem fer front d'una forma radical, perquè aquesta paraula radical també està passant una cosa, que és una paraula que ara resulta que és pels fanàtics o pels terroristes. Ara els hi diem radicals, i els altres com ens hem de dir? Els que volem canviar d'arrel les coses, com ens hem de dir? Quin nom ens queda? És que només hi ha superficialitat com una possibilitat de viure amb sentit profund? No, jo sóc radical, no sóc violenta ni ho he estat mai, no crec que amb la violència pugui canviar res, crec que la violència és precisament allò que hem d'eliminar de la nostra convivència, però sóc radical, radicalíssima, perquè vull canviar d'arrel les coses i no crec que fent canvis cosmètics o de superfície ens en puguem sortir, perquè és aquest món de l'Open Arms amb el Frontex a darrere, i com sabeu a l'Open Arms ara a sobre els estan intentant desacreditar, que treballen amb les màfies a Líbia, que és un estat fallit i que és un estat que ha fallit perquè l'OTAN hi va fer el que hi va fer i els bombardeigs just hi va fer. Ara els immigrants africans hi poden entrar sense cap dificultat, no tenen fronteres, Líbia, oh, que bé, oi? No tenen fronteres per entrar, però tenen totes les màfies col·locades a la costa per sortir. Per tant, tots aquests africans que busquen aquest món millor tenen entrada lliure a Líbia, i un cop són a dintre de Líbia no poden sortir si no és pagant en aquestes màfies. I com sabeu també, l'Eulàlia abans parlava d'aquest aspecte feminista que no ens en podem oblidar, totes aquestes dones que recullen els d'Open Arms, totes violades. I de vegades amb criatures que apareixen en aquestes condicions i que de vegades no les reconeixen perquè han estat fruit d'una violència tan extrema. I els d'Open Arms es troben amb criatures als braços. I què en fan? I quin és el futur? Després de tot aquest esforç, de tota aquesta despesa i de tota aquesta bogeria de com s'està fent això, les persones rescatades, si poden arribar als nostres països, moltes vegades són deportades i tornen cap allà d'on havien sortit. Aquest és el món que li hem de dir un no radical, un no d'arrel, i un no que no pot començar esperant que això arribi des de dalt. Aquí en aquest país, l'any 2009, hi va haver un poblet, Arenys de Munt,
que va començar, va tenir la gosadia de començar una consulta popular. Aquest poble d'Arenys de Munt, ells devien pensar, molta gent, no, els hi deia, escolti'm, però vostè creu que un poblet com Arenys de Munt podrà canviar aquesta realitat de Catalunya? És obvi que no, un poblet no pot canviar la realitat de Catalunya, però un poblet pot començar el procés per canviar aquesta realitat. I van ser, quan? 545 consultes hi ha hagut, 570. Si no hagués començat Arenys de Munt, hi hauria hagut aquest procés de consultes? Si no comença algú, pot Catalunya ser l'Arenys de Munt del món? Canviar aquesta injustícia global sola? Òbviament que no. Com Arenys de Munt no podia canviar el procés català ella sola. Però pot Catalunya començar? Podem, i això de començar vol dir avui ser la manifestació, vol dir votar el dia 1 d'octubre i vol dir, com també han anat dient els companys, ser-hi el 2 d'octubre i el 3 i el 4 i el 5, i per al nostre moviment i per mi personalment, sobretot vol dir prendre consciència de què significa obrir un procés constituent popular. Què és això? Perquè en parlem, a nosaltres ens diem procés constituent i la paraula procés constituent l'hem sentida del dret i de l'esquerra. Però què vol dir un procés constituent popular? A la llei de transitorietat jurídica ens diu que s'obrirà un procés popular, que hi haurà un fòrum social i que hi haurà convencions per tot el país, però no ens diu quantes. Si en el nostre país hi ha 10 convencions constituents, això és una burla del procés popular. 10 convencions constituents no és una participació ciutadana. Hi ha d'haver, com a mínim, 120 convencions constituents. Si n'hi ha 120 en aquest país, tothom d'aquest país tindrà una convenció constituent a 10 quilòmetres de distància. No cal que siguis ric, no cal que gastis gasolina, pots anar-hi si cal fins i tot a peu. Això no ho sabem encara com passarà. I això necessita gent com els que estem aquí, que estem convençuts que aquest procés popular és possible, no perquè ens imaginem les coses de color de rosa. Els d'Open Arms no s'ho imaginen de color de rosa, però saben que una vida que salven és valuosa. Els d'Arenys de Munt no s'ho imaginaven de color de rosa, però sabien que algú havia de començar. Doncs jo desitjo per al meu país, per aquí, i encara vull dir una cosa que no em vull allargar, però hi ha una cita que també la vull fer aquí, que és d'una filòsofa de les més, diríem, centrals del segle XX, una filòsofa de filosofia política, Hannah Arendt. Ella va escriure un llibre que es diu Els orígens del totalitarisme, i en aquesta obra, que està considerada una de les obres centrals de la filosofia política del segle XX, ella cita amb un escriptor que és Marcel Proust, i aquest escriptor, al seu torn, està citant amb un altre dramaturg que és Shakespeare. I la cosa va així. Marcel Proust, que Hannah Arendt cita, ens diu: en el Hamlet, Shakespeare, el Hamlet de Shakespeare, fa aquella frase tan coneguda que diu: to be or not to be, that is the question, no? Ser o no ser, aquesta és la qüestió. Però Proust canvia aquesta frase i diu: en realitat, la qüestió no és ser o no ser, la qüestió és pertànyer o no pertànyer, to belong or not to belong, en anglès. Proust era homosexual i sabia l'important que és i el buit que queda el que tu ets si no t'ho reconeix ningú, si tu no tens amb qui compartir-ho, si tu estàs exclòs d'una societat. Aquesta societat capitalista està basada en una antropologia de l'individualisme. Està basada en que cada persona, també ho han dit els companys abans, ens pensem que el món comença i acaba amb mi, i que jo defenso els meus interessos. Per això jo no estic d'acord amb que defensem la independència de Catalunya com jo defenso per interès econòmic. No la vull defensar per interès econòmic i crec que això ho hem d'evitar de totes totes. Clar que ens acusaran d'insolidaris. Ah, és perquè a Espanya ens roba. Doncs d'acord que hi ha una balança fiscal, no ho dubtaré, i és obvi que hi és i que no m'agrada i que vull que això s'aturi. Això és una obvietat. Però la motivació de fons no pot ser una motivació d'interès econòmic. En què ens convertiríem si ho féssim així? La motivació de fons és el convenciment que jo no puc ser lliure si tots no som lliures, i que aquesta llibertat es comença a defensar des del lloc on vius, des de l'arrelament on estàs. Però que és una llibertat solidària i que és una llibertat que la volem per tothom, i que no és una llibertat que ens digui ja els deixem córrer, aquests d'Espanya ja no, ja és igual, ja no hi ha res a fer, o aquests d'on sigui. No, jo no vull deixar córrer ningú, però jo sé que per construir aquest futur millor, que crec que és possible, he de començar per allà on estic. I aquest arrelament i aquesta pertinença no pot ser una paraula buida, ha de ser una paraula amb contingut. Jo he de conèixer les decisions polítiques a les quals estic cridada a determinar un sí o un no. I si comencem a fer unitats polítiques com la Unió Europea per
per sobre d'aquestes unitats nacionals, si comencem a fer grans macroestructures econòmiques i macroestructures polítiques, on quedarà el contingut de la democràcia? Com podré jo donar el meu vot per un tema que no sabré ni de què va? Si em diuen que volen fer un túnel al Cadí, jo sé de què va això, perquè el Cadí el tinc aquí i he anat d'excursió i el conec. Si em diuen que volen fer un túnel amb unes muntanyes que ni les conec, què votaré jo? No sé, m'estic explicant amb això? La descentralització és fonamental per la llibertat i és fonamental per la democràcia. Per tant, acabo amb aquestes paraules. Arenys de Munt va ser pionera d'aquest procés català, que Catalunya siguem pioners d'una transformació a nivell mundial per a una societat més justa. Visca Catalunya!